El falla. Ui, mira! Falla. El 3? El falla. Falla? No, el 4 tot. No, cuidado que no caigui. El fire. Una vegada. Aquest és el teu i aquest és el de la mama. Et toquen dos? Sí. Doncs fire. Un era per ell i l'altre per mi. Molt bé. El fire. Ja? Sí. El fire. El fire. Riu, eh? Sembla que... Estan a prop. Ressona. Ressona i tot. Sí, sí.